Mira darrere recorde Nascuda l'any 78 a l'Olleria, poble industrial de la Vall d'Albaida, prové d'una família treballadora. Son pare va ser soci fundador de la cooperativa de vidre i sa mare compaginava la criança dels seus germans i la seua amb el treball a un taller de vime. Des de sempre ha sigut una persona activa i estudiosa. Després d'acabar l'escola i l'institut va estudiar dret a la Universitat de València i, a continuació, Ciències Polítiques i de l'Administració a la Universitat Oberta de Catalunya. També va gaudir d'una beca d'investigació i va realitzar els cursos de doctorat i el diploma d'estudis avançats a la Universitat de València. Li queda pendent la tesi doctoral, que algun dia, diu, acabarà. Ara mateix continua en contacte amb la universitat perquè és professora associada en Ciències Polítiques i de l'Administració. La ciència política és la seva passió des de sempre parlant les preferències culturals, des de ben menuda ha realitzat moltes activitats, va estudiar música al poble i tocava el saxo tenor en la banda Santa Cecília de l'Olleria. La seva implicació política va començar l'any 99, quan es va presentar a les llistes del bloc amb Wines. La primera vegada que votava a les eleccions es va votar a si mateixa. Després va ser regidora des del 2003 fins al 2015. 12 anys de dedicació al seu poble alguns a l'oposició i alguns al govern. Va ser regidora de Cultura, Patrimoni i Turisme. Però va passar a primera línia en el Congrés de 2012 quan va ser elegida secretària d'Organització. Des d'aquest moment fins avui, la seva vida ha estat dedicada en plenitud al projecte polític del Bloc i Comprovís. En 2016 va ser triada coordinadora nacional del Bloc i en 2017 coportaveu de Comprovís diuen que sempre ha tingut una relació distant amb Mònica Oltra. Com ha sigut la integració de la vella guàrdia del bloc? Diuen que aquells que anaven amb Rafa Carbonell cada vegada estan més satisfets. Va apostar fort la nostra convidada per no anar amb Podem a les eleccions generals i al final va haver de claudicar la qual cosa, diuen, li va costar algunes llàgrimes. Hi ha qui diu que ja no és aquella sobiranista convençuda que en feia ostentació. No sabem, però, si ho continua sent en la intimitat. Visita Alcones i Palomars, Águeda Micó. Buenas noches y bienvenida hasta que es tu casa. Además, más, más verdad que en la mayor parte de los invitados, porque vienes aquí sí. semanalmente. Sí, sí, la verdad es que estoy como a casa. Un placer estar así en vos al Pues muchísimas gracias. Vamos a presentar a nuestros convidados, que también son habituales. Sí. La subdirectora de Levante, Isabel Olmos. Isabel, Isabel, buenas noches. ¿Qué tal? Buenas noches. El delegado de 20 minutos, José Luis Obrador. ¿Qué tal? Buenas noches. Y la ministra política, Paula Meseguer. ...Paula buenas noches. Hola, buenas noches. Los tres habituales del programa. Voy a empezar yo rompiendo un poco el fuego y vamos a empezar pues hablando de lo que decíamos en la presentación, ¿no? Nos encontramos en una situación en la que el foco de lo que pasa en Cataluña, lo que sucede en Cataluña, pues parece que abarca absolutamente toda la política española y también afecta a la política valenciana. Yo la primera pregunta es en relación con el artículo 155 la votación del Senado, compromiso votó no igual que votó eh, Podemos y las distintas conferencias de Podemos voto no eh, finalmente ese artículo 155 eh, se ha aplicado, aprovechando en relación con esa votación de compromiso del artículo 155 y con otras cuestiones de la gestión de compromiso en el gobierno, pues Isabel Bonis, la líder del Partido Popular en la Comunidad Valenciana ha, ha propuesto un, o aparentemente ha propuesto un pacto a Chimo Puig ¿no? para alejar a compromiso del gobierno valenciano y la pregunta es, ¿ese el Pacte del Botànic corre peligro? Jo comencé en el titular. ¿no? El Pacte del Botànic està fet a prova de bombes i no corre cap perill perquè està seguint un pacte útil i jo crec que els bueno, partits polítics quan ens presentem a les eleccions el que volem és es que el nostre programa polític i el nostre programa electoral es duga a terme i la veritat és es que després del resultat electoral de l'any 2015 que va a suposar un canvi a més, jo crec que va ser un canvi bastant gran, no? perquè bueno, veníem de 20 anys de, de majoria absoluta del Partit Popular i, uh, i jo crec que tots i totes en, en el botànic som ben conscients de, de la responsabilitat que tenim en les nostres mans. Aleshores, quan, en el moment en què vam estar negociant, de fet jo formé part, vaig estar en la comissió negociadora per part de compromís en ese, en ese pacte del botànic, la veritat és que el primer que ens vam donar compte és que era molt fàcil eh, arribar a acords, perquè quan vam començar a, a posar damunt la taula els nostres programes electorals per a fer el pacte de govern, l'acord de govern, en la part del, del què, no? que era la part primer, la programàtica, recordeu, eh, en aquell moment que parlàvem sempre, primer parlarem del què, després del com i després del qui. Pues quan estàvem parlant del que en aquell moment ens va resultar molt fàcil fer l'acord entre tant en Podem com en el Partit Socialista. Per tant, quan tu compartisses programa electoral, quan compartisses programa polític amb els teus socis de govern, és difícil després que hi hagi trencaments per qüestions molt concretes o molt banals o molt col·laterals a lo que és l'acció la, política i l'acció del govern del dia a dia, no? Per tant, per això dic que és que el pacte del votant i que està fet a prova de bombes, perquè és un pacte molt ben cohesionat, perquè políticament i estratègicament és objectius que perseguim el Partit Socialista, Podem i Compromís eh, estan molt ben cohesionats, no? són, són molt semblants. Aleshores, tenim molt clar el full de ruta que volem dur a terme. A més a més, també estem molt contents i contentes perquè bueno, tots els, eh, tots els, els anàlisis d'opinió pública que s'han fet eh, en aquest últim any, per exemple, valoren molt positivament aquesta acció del botànic. No? Entonces, bueno, jo comprenc que el Partit Popular ha de fer oposició i comprenc que Isabel Bonich tinga que dir pues, el que ha de dir. No? Pues, bueno, jo crec que... Jo, no sé, jo, si, si poguera eh, opinar davant del que està fent el Partit Popular o li poguera donar algun missatge a Isabel Bonis li diria que centrarà més la seva oposició política en coses pues, més constructives no? i més argumentades i que no anarà sempre a buscar eh, pues, un atac fàcil però que és un atac irreal, no?, i busca el titular, no?, igual com li dia a, a, a Ximo Puig de jo te, jo te, recolza, te recolzaré els pressupostos i així no has de pactar els pressupostos amb, amb compromís i podem. Bé, no té cap, no té cap. La Aunque en no, no le preocupa su efecto electoral, es decir, que pueda volver a la batalla de Valencia, que en este contexto de reafirmación de distintos nacionalismos, pues uh -huh. el nacionalismo valencianista que representan ustedes uh -huh. y más concretamente el, el blog, sí. pues pueda verse en esa pues un poco atrapado en esa situación. Yo creo que también es un poco el que está buscando, des, des, no desde ahora, ¿eh? yo creo que está buscando desde el primer de legislatura. La forma de hacer oposición del Partido Popular desde el primer día ha atacar un poco a, a los viseres de Feta Central, Bonaparte de, de la Segunda oposición, la Consellería de, de Educación. ¿verdad? Jo, sincerament, crec que la societat valenciana a aquestes altures del segle XXI està, està molt més enllà o té les coses molt més clares de les que les teníem tots i totes en els anys 80 quan es va produir sa batalla de València. Eh, la veritat és que ara mateixa eh, la cohesió social que vegem o la problemàtica que vegem, jo ahir ho dia en la plec del Puig del blog, en, en el meu discurs de, de general, ho explicava, jo crec que la batalla de València que hem de lliurar en aquests moments és la batalla pel finançament, és la batalla pel tracte just. Aleshores, la cohesió que ara estem trobant eh, el, els partits que donem suport al govern del Botànic, amb els principals sindicats, amb la societat civil, doncs, bueno, s'ha sumat la Confederació Empresarial Valenciana i avui també eh, ha sigut notícia que tant CESIF com el sindicat independent també han dit que van a sumar-se a, a, la manifestació. Vull dir, realment, la societat valenciana, l'empresariat, els sindicats, els partits polítics, els moviments socials, ens estem cohesionant davant d'un moviment molt sòlid de defensa dels interessos valencians i defensa del finançament valencià. Per tant, crec que en aquest espai és difícil que capiga una, una batalla de Valencia porque no son los intereses no son las preocupaciones principales afortunadamente desvalencian y les valencianes en estos momentos claro que te, te pregunto siempre en relación claro con Cataluña pero son preguntas sí. en, en relación Cataluña, pero que a la política valenciana eh, claro el, la financiación el problema de la financiación es un problema que está sobre la mesa desde el principio porque es digamos la clave de arco la base para permitir luego eh, desarrollar políticas no si no hay dinero pues pocas políticas se pueden desarrollar pero la, el caso es que es una cuestión que desde mi punto de vista tarda bastante en infiltrar la sociedad valenciana a su Importancia En que el público sea consciente, de la opinión pública, de la importancia que tiene este tema. Parecía que esos esfuerzos pues, estaban llegando a buen puerto, al menos en relación con el Gobierno del Partido Popular y también con la digamos la sociedad civil valenciana. Y de repente pasa lo que está sucediendo en Cataluña y queda todo, eh, no diría arrasado, pero en segundo plano. Eh, ¿Crees que eso es algo que va a costar más? relanzar o quizás puede una oportunidad para, precisamente por tener el melón constitucional o abrir un proceso de negociación con Cataluña, también se pueda beneficiar la Comunidad Valenciana. Mira, yo creo que así hay dos cosas importantes. La primera, el Partido Popular va a tindre la posibilidad, cuando en cara tenía mayoría absoluta, antes de las últimas elecciones del 2015, Eh, de poder aprovar el canvi del sistema de finançament i no ho va fer, no? en el moment en què li tocava fer-ho que és veritat que ara en aquests moments pot ser que tinga una situació complexa en Catalunya, que jo també crec, no? Que part, bona part del que està passant també forma part d'eixa deixadesa política o d'eixa utilització electoral que el PP ha fet del problema català des de l'any 2006, que que es va aprovar l'estatut d'autonomia en Catalunya, el nou estatut fins ara. I crec sincerament que ara mateix el Partit Popular no t'excusa, vull dir. Realment n'hi ha eh, tots els experts de totes les comunitats autònomes hem posat damunt de la taula ja els models que volem, eh, tot el món té clares les seues postures. Eh, nosaltres vam anar a Madrid ara fa un any, el govern del Botani, presentant una possibilitat de canvi de sistema financer de molt de trellat, no només per a nosaltres, sinó per a, per a tots i totes. Heu dit perquè Eh, el Partit Popular no t'excusa perquè, malgrat el problema que té ara mateix en Catalunya, eh, té, té, ha, ha de tindre capacitat d'acció, vull dir, el govern de l'Estat el governar a tota la ciutadania implica tindre que donar resposta a tots els problemes que n'hi ha. Jo també, i contestant també un poc a, a la segona part de la pregunta que m'has fet, no? si això pot ser una possibilitat, jo espero que ho siga. No? Jo sempre dic, i l'altre dia ho, ho vaig dir també en un, en un article, jo, el que volem les valencianes i els valencians és que ens apliquen l'article 156, no el 155, que és el que parla de la suficiència financera per a poder desenvolupar les polítiques que tinguem assignades per, per la Constitució. Efectivament, eh, passa el que passa en Catalunya, eh el meló del canvi del sistema de model territorial, jo crec que estarà damunt la taula ja en breu, no? El, el Partit Socialista ja li ho va dir al Partit Popular a canvi de donar-li i ser recolzament a l'article 155 ja li va dir eh, bueno, però a banda jo te doné, jo te doné recolzament a l'article 155 però hem de parlar del model territorial, bueno, pues jo crec que això farà que podem parlar de, de tots aquests temes i ahir, quin és el kit de la qüestió per a nosaltres? que els valencians i les valencianes tinguem una veu pròpia en aquesta reforma territorial. En esa... Per què? Perquè fins ara la sensació que tots i totes tenim és que els valencians i les valencianes hem estat en el furgó de cua. No hem estat en les decisions importants de l'estat espanyol. No hem tingut una visibilitat pròpia com a valencians i valencianes perquè bueno, els partits majoritaris que fins al moment eh, estaven governant en, en el nostre territori en dos partits que tenien el, el, la clau en Madrid, no? tenien els seus eh, lideratges més potents en Madrid i al final feien el que Madrid es deia. No, I no han tingut en, en essència els problemes valencians en primera línia. Per això crec que és una oportunitat que ara mateix existeix un projecte polític com compromís que estem governant en la Generalitat Valenciana i que tinguem capacitat d'influència també en les Corts Generals perquè ajudarà a visibilitzar el posicionament dels valencians i les valencianes davant d'aquest canvi de model territorial. No, bueno, bona nit, Agueda. Eh, jo tinc 5.200 preguntes, però amb tota l'actualitat i, i tot. Jo sí que volia preguntar-te, mmm, penseu des de compromís eh, que tot el que està passant a Catalunya on està movent tantes emocions, a banda d'actualitat, perquè també és un tema que, que està agitant molt eh, en Espanya, però també molt en la comunitat valenciana, la política valenciana sol estar moltes vegades eh, en contraposició, no? o molt influïda pel que passa també a Catalunya. Penseu que tindreu efectes electorals en compromís amb tot el que està passant en Catalunya, que podeu patir alguna espècie de... A veure, jo crec que el, el Partit Popular està intentant no? De fet, intenta utilitzar ¿no? i sa comparació de, de que compromís amb la CUP catalana, no? Es si diuen bon CUP, promís. Uh -huh. jo, jo crec, crec que ja, ja ho he comentat abans a Guillermo, no? Quan contestava. Jo crec que no, perquè la gent al final Eh, després de 20 anys de majoria absoluta del Partit Popular, de veure com han governat ells i de veure també com s'està governant ara, la gent està contenta majoritàriament en com està funcionant el Botànic. Mm -hmm. Aleshores, que algú te deixi de votar només perquè sigues no sé què vull dir, no sé si la gent realment, al final va a tragar-se el tema de que el govern del Botànic no està funcionant bé o les polítiques del govern del Botànic no són vàlides només perquè el PP diga que Compromís és un partit radical, sincerament jo crec que la gent és molt més intel·ligent que tot això i pot ser que el que sí que puga aconseguir el PP en esta, en, en esta forma de funcionar és radicalitzar més el seu propi electorat això sí i posar-nos en la diana no? I jo crec que això és el que ha passat amb aquestes últimes setmanes i malauradament qui ha respost a aquest posar-nos en la diana compromesa ha sigut l'extrema dreta. Clar, I això, és el que, això sí que m'assusta. Hi ha no tant una pèrdua electoral que crec que no passarà mentre que nosaltres complim el nostre programa electoral i continuem millorant la vida de la gent, però sí que crec que la radicalització de determinades postures no? I, i pues, bueno, pues, la, la postura actual que, este, que té l'extrema dreta sí que pot perjudicar la convivència i sí que pot perjudicar el, el, el dia a dia de, de la democràcia valenciana o la qualitat de la democràcia valenciana. Nosaltres ahir, que vam celebrar el nostre aplec del Puig, era el 40 aniversari eh, que el valencianisme polític estàvem allà en l'esplanada del Puig, per primera vegada vam tindre que posar seguretat i, van, i hi havia un dispositiu de Guàrdia Civil i de Policia Nacional, no havia passat mai. Això és el que no ens podem permetre. Una societat com la valenciana, que som una societat de pau avançada, una societat d'acollida, una societat on hi ha moltíssim turisme, on tot el món se sent còmode i se sent bé, no podem tindre eh, por perquè l'extrema dreta vinga a, a casa nostra a, a fer-nos por. No? Vull dir, hem de viure sense por i jo crec que ahir necessitem que n'hi hagi un marc molt clar i té que ser els demòcrates contra els violents i els hem d'arraconar els violents i, i, i siga quin siga l'ideari polític de tots els partits polítics que estem ara mateix en l'art parlamentari i que, i que tenim el dia a dia de la gent hem de treballar conjuntament per a, per a que violència quede quedi totalment relegada. No? Hola, bona nit. eh un altre pacte a banda del pacte del Botànic, que és el pacte de la Nau, un compromís eh en aquests moments l'alcaldia ni més ni menys que de de València. Jo te volia preguntar per la projecció del Bloc Nacionalista Valencià des d'aquest pacte i de la Ciutat de València, perquè la Ciutat de València electoralment és clau. Sí. Te preguntava Guillermo, abans, per una possible redició de la batalla de València. Jo crec que una diferència molt substancial és que una coalició amb un compromís ostenta l'alcaldia en aquests moments. I volia preguntar-te per les perspectives de creixement del bloc a la ciutat de València. Estem ve veient aquests dies, a banda d'incidents com els que comentaves de l'extrema dreta, bé, a València molts balcons estan amb la bandera d'Espanya, vull dir, mm. la ciutat de València i el nacionalisme valencià, no sé com pot, com pot anar el creixement del bloc, si seguirà per la via de, no sé si dissimular el nacionalisme i fer un discurs més integrador, més transversal, com és compromís, mm. o el bloc vol ser protagonista en aquest creixement. A veure, el bloc són protagonista a través de compromís, no? però des de fa molt de temps, no? des, de que vam, des de que vam fer aquesta coalició, que jo crec que, que va ser la unió pues, això, no? del valencianisme polític, de, de la gent ecopacifista que venia de d'Esquerra Unida, no? del, del sector de, de Mònica Oltra, o fins i tot Joan Ribó, que també venia d'allà, i de la gent dels Verds. Jo crec que Eh, compromís, eh, vam ser capaços de, de fer un projecte polític diferent, que no era tradicional, i on tots i totes ens podíem sentir còmodes, sobretot el més important, no? que vam aglutinar la gent que no venia de cap dels tres partits polítics. No? Teníem a gent del bloc, a gent d'iniciativa i desvers, però n'hi ha unes mil persones que en aquell moment entren a militar afiliar-se a Compromís i és gent del carrer que no vol ni militar en el blanc ni en iniciativa ni en els ni en els verds, que vol militar en Compromís. No? Això fa que el nostre projecte siga un projecte plural i transversal, que jo crec que és que a la gent li ha agradat el nostre projecte polític perquè la gent també és plural i transversal, no? Les etiquetes, quan te volen etiquetar molt o te volen encorsetar encor en, un, en, en en un espai electoral molt concret, tot el món fugim d'ahir, perquè, clar, vull dir, jo, per exemple, que soc una persona molt valencianista, También soy una persona feminista, también soy una persona que me estime muy el medio ambiente y tincura cura del meu territorio y voy a decir... tots i totes, no? I, i, est, i la regeneració democràtica i la participació ciutadana per a mi és molt important, però això dir que el bloc, com que el valencianisme polític des de fa molt de temps no és només la llengua i la cultura que també, no? ni un partit només d'estricta obediència valenciana que defensa interessos valencians, és també un partit o una opció política que el que vol és que hi hagi regeneració democràtica que aposta pel pluralisme polític no? i pels acords com una forma bàsica de consens en societats plurals com la nostra que defensa el medi ambient. Per això t'he que jo crec que el, el, creixement de compromís, el creixement del bloc de compromís, ha d'anar per ahir, però que no és una cosa que estem fent ara. Vull dir que és una cosa que, des de que formem part de compromís, pues, bueno, penseu que en l'any en el 2007 i ens van presentar a, a les eleccions en, en el Compromís pel País Valencià amb Esquerra Unida i a partir del 2008-2009 va ser quan compromís, el, el compromís actual va començar a caminar. Vull dir que portem molts anys de vida i portem molts anys fent un valencianisme eh, menys identitari i menys eh, transversal, menys modern, més modern i, i més aglutinador, que al final és, és que un projecte polític el que, vol, el que volem els valencianistes és servir a la societat i ser aglutinadors no? de, de majories socials, perquè el que, el que volem és ser útils. Entonces no ens no, no sentim amenaçats i pensem que, que compromís eh, amb el pacte de la nou i amb, amb l'alcaldia de Ribó i amb el treball que estem fent a l'Ajuntament de València eh, pensem que té molt de recorregut no? i el bloc d'aquest compromís també. Bona nit, Agueda. Paula. Eh, tornar un poquet a les conseqüències de la crisi catalana. Com acabes de dir, sí que Compromís eh, recull a diverses eh, tendències, però volia insistir-te un poquet en el tema de si no tindríeu, no vos afectaria la crisi catalana als eh, resultats electorals, perquè sí que Mònica Oltra uh -huh. va dir, sí que va demanar un poquet de calma a algunes veus de càrrecs públics de, de compromís quan parlaven i es manifestaven a favor de l'autodeterminació o del uh -huh. dret a decidir. Uh -huh. Sí que n'hi ha corrents que són més sobiranistes i que estan més en aquesta línia. Uh -huh no sé si per lo que has parlat entenc que se tenen que visar més al costat aquestes corrents, que són una senya d'identitat de, de compromís o d'alguna de, de les parts de compromís, o perquè has dit no, que anarà una via més transversal, més aglutinadora... Sí, no, fa, fa temps que, que anem fent-ho. A veure, mira, eh, no sé si ho heu vist, però ha eixit una, una enquesta de Sigma 2, avui, en, el, en el Mundo, que parlava de... Bueno, preguntava a la gent... Eh, sí, m'ho sorprenent. sorprendent. A mi és que volia ficar-la damunt la taula mm. perquè m'ha sorprès, no? Perquè, bueno, feia com matisava entre el que, el que en Espanya havia eixit de l'enquesta i el que havia eixit en Catalunya, no? I preguntava si la gent estava a favor d'un uh, referèndum legal pactat. Val? Bueno, pues doncs el 57,4% d'espanyols i espanyoles que han contestat de fora de Catalunya, que han contestat i s'ha preguntat, han dit que sí, que estarien a favor d'un referèndum legal pactat entre el govern central i el govern català. És, és interessant, fins i tot, doncs pues, crec que era eh, un 40% de votants del Partit Popular i un 44% de votants de Ciudadanos de tot l'estat espanyol eh, dirien que sí a un referèndum legal pactat. Heu dit perquè en, en les veus igual pues, més... Eh, Eh, no sé com dir-ho, no? més nacionalistes o de, de compromís el que sempre han apostat a, també ha sigut per això no? i és una eixida pactada no sé si serà la solució o no però és veritat que en el cas del Regne Unit i en Escòcia ara fa 3 anys va ser una solució, va haver un referèndum pactat, es va votar, la gent va votar majoritàriament que no. De fet, bueno, en la mateixa enquesta de Sigma 2, l'independentisme en Catalunya baixa a un 33%, segons si enquesta. Vull dir que, que possiblement, que jo crec que és el que hem dit molta gent, si s'haver fet i ser referèndum pactat fa uns anys, eh, possiblement s'haverà fet el referèndum, la gent haverà votat, haverà votat que no se'n volia anar de l'estat espanyol i haverà calmat les aigües del, de l'independentisme, no? que possiblement el no haver trobat una solució pactada ja fet que en Catalunya les coses s'hagin radicalitzat més. En tot cas, si ara mateix ni Sant està diu que un 33% de la societat catalana no és, es, es, està a favor de l'independentisme, que no sé si és 50% que hi havia abans, doncs pues bueno, jo instaria al govern central a que, a que no es preocupe de buscar solucions pactades perquè al final pues, bueno, l'aplicació de l'article 155 o la convocatòria d'eleccions ens pot portar pues, a un peix que es a la cua perquè si aquestes eleccions tornen a guanyar els independentistes i per tant el govern central té que tornar a aplicar el 155 i després han de tornar a convocar eleccions i vull dir, pot ser una roda sense fi finalment jo crec que la solució hauria de passar perquè s'assentaren a parlar. I jo crec que, i ja t'he dit, no? que en compromís les veus més a favor de, del dret a decidir anaven per ahir, eh? no tant a favor de la independència o no, que és una cosa que s'han de, de, resoldre, han de resoldre ells i elles, però sí una cosa que en la mateixa enquesta diu que el 77% de la societat catalana està a favor d'aquest referèndum legal. Vull dir, el, el 57% de l'espanyola i el 77, quasi el 80% de la catalana vorien amb bons ulls aquesta solució per a Catalunya. Per allà hauria d'anar la cosa. Ideològicament, no sí. penses que també pot anar un poquet el que està passant a Catalunya contra els partits més nacionalistes com vosaltres? A veure, jo crec que no, perquè el, el valencianisme polític que nosaltres representem és un valencianisme molt arrelat al, al territori, és un valencianisme de defensa d'interessos valencians. Jo crec que, és que la gent està veient que una opció política compromís està sent útil, perquè ara mateix, vull dir, qui representa la veu valenciana en Madrid? Tu, quan veus el Congrés de Diputats, a quin diputat o diputada, a quins diputats i diputades escoltes i dius, ostres, aquesta gent està parlant per mi pues és vi i la gent de Compromís la que està jugant aquest paper Ni ha molta gent que se sent representada en Compromís perquè som els únics diputats i diputades que tenim veu en Madrid i que realment el nostre treball se centra única i exclusivament en els problemes valencians això no li passa als diputats ni del Partit Popular, ni del Partit Socialista ni de Ciutadanos, ni de Podemos per tant, jo crec que la gent ha vist en Compromís un projecte polític valencianista però un valencianisme que és el que necessitem perquè a més a més, damunt tenim una situació tan complicada amb l'infrafinançament i és veritat, i abans ho parlàvem amb Guillermo, no?, que abans el, els problemes de finançament o d'inversions no estaven entre els primers problemes dels valencians quan li preguntaves a la gent eh, quin és el problema principal de la societat valenciana? pues la gent sempre parla de desocupació, parla de corrupció... Eh, ara, en, en, en l'última enquesta que vaig veure en el Levante, farà tres o quatre setmanes, pues les inversions i l'infrafinançament estava ja en el tercer, quart i cinquè lloc. Inversions, finançament i infraestructures i corredor mediterrani. Jo crec que és important perquè estem posant, no? el, el, el fet que hi hagi un partit o un projecte polític on compromís fa que afloren o que es fiquen en primera línia qüestions eh, que afecten els valencians i valencianes i que antes, per no haver un projecte polític com el nostre, pues no tenien la, visibilit la visibilitat que ara té. Jo crec que mentre que el valencianisme polític siga útil a la societat valenciana, no anem a tindre problemes electorals, és la meva opinió. Eh, estem parlant del dret a decidir, hem parlat del dret a decidir del procés català, no? que és el seu procés i què és seu... bueno, Què passaria en el cas d'un dret a decidir valencià? Oh. <laughs> pues que la gent, en el País Valencià la gent ho té molt clar, la gent decidiria continuar formant part de l'estat espanyol. Sí, un sí, un escenari, és una obvietat, clar. Absolutament, llunyà no, que no té res a veure... No té res, res a veure, és que la realitat valenciana no té res a veure ni amb la gallega, ni amb l'andalusa, ni amb la basca, ni amb la catalana. Jo crec que eh, una cosa bona també, que tenim compromís, és que crec que som molt conscients, ben conscients, de quina és la realitat que ens envolta i, i formem part d'aquesta realitat i, uh, i estem en molta sintonia amb la gent. No? Quina és la necessitat de la gent ara mateix? La gent s'ha empobrit en aquests últims anys. La gent que necessita, necessita que... Eh, les, les institucions públiques, que el govern, que l'administració es dona recolzament, es dona ajuda, vull dir, a la gent li agrada que, per exemple, una de les polítiques bàsiques del govern del botànic siga posar pues, a les persones en el centre de la política, no? I quan vam començar a governar, ara fa dos anys, i vam començar a, pues, a baixar les llistes eh, de dependència, vam acabar amb el copagament farmacèutic, ara estem acabant ja de, de perfilar la llei valenciana eh, de renda bàsica garantida, que ajudarà també a la gent en, en problemes. Vull dir, la gent necessita un govern que els recolze, que els ajude, que els doni solucions. I jo crec que el que està veient la gent és que el, el govern del votant i, i Compromís concretament estem donant solució als seus problemes. Per tant, jo, jo crec que això és es la, es la base essencial, aquesta no? és es la, la idea que, que a la gent li, li pot agradar de nosaltres i en l'agenda reivindicativa que té el botànic, vull dir, transformada en realitats, quina evaluació fa el bloc? Vull dir, el, la reforma del sistema de finançament és l'assignatura pendent de fa molt de temps, però no acaba de concretar-se. No sé si, eh, a banda de les mobilitzacions de la societat civil, el bloc considera que s'hauria de pegar, que el Consell com a tal hauria de fer un pas endavant, o està en l'estratègia, crec que l'estratègia que està seguint és la correcta. Va de la mà, o, o sigui, el que diem abans, no? per, a, per a que un problema se solucione, primer s'ha de, ser, s ha de fer visible. No? Si, no, si no hi ha visibilitat, no hi ha solució. I s'ha aconseguit, aquesta visibilitat. I jo crec que estem aconseguint-la, estem en un procés d'aconseguir-la. Perquè, clar, al final nosaltres que necessitem? El govern del Botànic que necessita per anar a negociar aquest sistema de finançament. Perquè, clar, nosaltres ens hem de sentar a la taula, en Madrid, en companyia de totes les altres comunitats autònomes i del govern central, i negociar per a una postura de força, el govern del Botànic el que necessita és tindre la societat valenciana darrere. Entonces, això és el que estem aconseguint. No? La, la, la mobilització del 18 de novembre és una eina més com moltes altres, per a generar en l'opinió pública, per a explicar-li a l'opinió pública quins són els problemes. Perquè, clar, tu quan parles d'infrafinançament o d'infrainversions, si no li dius a la gent que això vol dir que no tinguem diners per a fer escoles o hospitals, que per culpa d'això eh, no puguem donar, no puguem tindre tots els especialistes que hauríem de tindre o que els nostres xiquets no poden tindre bueno, pues, doncs, tot el material escolar que, que tenen altres comunitats autònomes, si a la gent no li expliques si s'ha realitat, la gent pot veure -ho com a algo llunyà. Però és que en realitat és un problema essencial. Per tant, si nosaltres som capaços de fer una mobilització gran, i jo crec que ho estem aconseguint, perquè, perquè tot el món s'està sumant, no? jo crec que ara mateix, menys el Partit Popular i Ciudadanos, tota la societat civil valenciana, política, empresarial, sindical i de moviments socials i cívics, eh, estan representats en aquesta, en aquesta manifestació. Pues, si sí, aconseguim tindre aquest clam ben fort, evidentment després per al govern central va ser més difícil deixar de banda el problema valencià. Mira, de fet, un exemple concret. El, el ministre de, de Foment ha vingut ja, en el que va de legislatura, ha vingut al territori valencià deu vegades. ¿vale? La legislatura passa no a vindre cap o quasi cap. I ara té que vindre, té que explicar-se, té que parlar de corredor del Mediterrani, té que parlar d'inversions. Això és perquè estem pressionant-lo. Vull dir, al final, els polítics, com, com en la vida, no? com en tota la vida, eh, si no se senten pressionats, pues no, no solucionen els problemes. Per tant, es tracta tot de, de, generar una massa social molt empoderada per a que el govern del Partit Popular en Madrid no tinga més remei, sí o sí, tinga que solucionar els problemes de les valencianes i els valencians. I això és eh, la clau, jo crec, per a que la negociació vagi bé, perquè després també no som només el sistema de finançament. O sea, sigui, són les inversions que en els pressupostos generals de l'Estat n'hi ha, com sabeu, en, en, en els últims pressupostos. Eh, bueno, el, eh, nosaltres representem la població valenciana, representem el 11% de la població de l'Estat espanyol i les últimes inversions eren reals del 3,5%. Clar, vull dir, ja no és només que ha de canviar el sistema de finançament perquè nosaltres, que som una comunitat autònoma pobra, paguem com a rics, aportem com a rics al conjunt de les comunitats autònomes. És que necessitem unes inversions de l'11% que som els 5 milions de persones que vivim així, de valencianes i valencians, i damunt, què passa? Que tot i infrafinançament ha generat un deute històric que a nosaltres ens genera un deute enorme de més de 20.000 milions d'euros. Nosaltres també hem de negociar en el govern de Madrid que aquests 20.000 milions d'euros de deute han d'anar fora. I per a fer-ho necessitem, el govern del botànic s'ha de girar i ha de tindre els 5 milions de persones de la, del país valencià, de la comunitat valenciana en companyia nostra, no? per, a, per, per a fer força. I xa, és el kit de la qüestió. Com has comentat, Aguera, sí, sí. eh, algun dia, en un futur pròxim, eh, s'haurà de, de fer una reforma a la Constitució, mm. s'haurà que replantejar el model territorial sí. del país. Quin és el model que li agradaria compromís en quant a autonomia, en quant a províncies? A veure, bàsicament, eh, jo crec que el primer seria garantir eh, la suficiència financera, vull dir, sabeu que les comunitats autònomes tinguem assignades unes competències, a més, bastants competències, les, les més importants, i, I, què passa? Que si, si tu tens la competència en sanitat i en educació, però no tens la capacitat pressupostària suficient per a poder desenvolupar-les, passa el que ens passa a nosaltres, no? que només per passar casa, o sigui, per, per pagar la despesa eh, bàsica de sanitat, educació, benestar social, infraestructures bàsiques, ja ens hem d'endeutar. De, perquè no arribem a finals de mes. Si fórem una família, la Generalitat Valenciana, ens hauríem d'hipotecar, ens hauríem de demanar un préstec per a poder menjar. Val? Perquè aquesta és la nostra situació, no arribem a finals de mes. De pagar, per a pagar les competències bàsiques que tinguem assignades per la Constitució. Entonces, una cosa essencial, que de fet ja s'ha plantejat en la última reforma de l'Estatut d'Autonomia, que com sabeu, eh, porta ja 35 vegades, Valdo, l'altre dia es feia resó en Madrid, de que es va, es va canviar un article de l'Estatut d'Autonomia en el que es demanava que hissa suficiència financera arribara. Pues bueno, portem ja 35 sessions de les Corts del Congrés de Diputats eh que van deixan passar i sa i sa aprovació de Estatut d'Autonomia, d'ix article concret de Estatut d'Autonomia que a nosaltres ens ajudaria a poder reclamar reclamar jurídicament i sa suficiència financera. Pues jo crec que és una cosa fonamental, però no només per a la comunitat valenciana, per a, per a totes les autonomies. Pues és bàsic i fonamental que en aquest canvi de model territorial n'hi hagi un repartiment entre el centre i la perifèria econòmic i financer que siga, que siga més equilibrat. O sigui, això què significa? Sembla de esa cuestión que es una cuestión sí. netamente económica, la estructura política sí, claro. eh no para, para, mm. claro. Después l'altra és eh ja no només per una qüestió d'autogovern sinó també per una qüestió d'eficàcia i eficiència en l'administració pública i també de globalització, no? perquè eh, jo crec que les estructures territorials més xicotetes tenen més capacitat de donar resposta a, als problemes de la gent en la que vius. No? Per això també, compromís, eh, pensem que s'hauria de reforçar a nivell competencial l'autogovern valencià, perquè des d'ací tinguem més capacitat per a resol, resoldre els problemes reals, no? per això volem caminar eh, cap a un estat més federal, no? pues un estat com el suís, un estat com el belga, en el que hi ha, en el que les competències, o fins i tot Alemanya, no? on els landers eh, pues tenen un, les competències assignades que són les que realment afecten el dia a dia de la gent. I entonces, jo crec que compaginant la suficiència financera i aquest nivell competencial més alt, eh, jo crec que primera respectaríem la, eh, més la plurinacionalitat, de l'Estat i podríem aconseguir no, que, que aquestes nacionalitats, pues, com és el cas de Galícia, de Catalunya o del País Basc, trobaren un encaix millor en l'Estat i que, bueno, i que comunitats autònomes com la nostra, que tenim una idiosincràsia pròpia, tenim una economia productiva concreta, tenim una situació concreta també pel que fa, per exemple, al turisme o pel que fa als desafiaments de, de que, que el canvi climàtic ens està afectant d'una manera que igual no afecta a altres comunitats autònomes. Vull dir, nosaltres tenim moltes especificitats culturals, econòmiques, eh, turístiques, mediambientals, que fa que una acció política des del territori eh, amb el reforçament del nostre autogovern podria ajudar, governe qui governe, perquè també vos dic, vull dir, reforçar l'autogovern de la nostra comunitat autònoma vol dir que governe compromís o govern el Partit Popular exercirà i ses competències, eh? no, és una de... no és una qüestió política, és una qüestió d'estructura de país. I jo crec que és important que això ho fiquem damunt la taula i, sobretot, Sobretot el tema, el tema, és que vostè hem molt des del botànic, el tema econòmic, és que sense capacitat pressupostària no pots fer política, no pots aplicar les polítiques, tu pots tindre idees polítiques molt bones, pots tindre un programa, un programa electoral preciós, però si no tens diners per a dur-lo a terme, pues, eh, és, és pegar-te que contra la paret constantment i és molt frustrant no poder acabar de desenvolupar tota l'acció política que tens, no? i entonces compaginar les dues coses. Jo crec que no, podríem resoldre ...varios problemas a la vegada. No bueno, sentido, pero voy a hacer una última pregunta... Sí. ...aprovechando. Eh, bueno, no es previsible que haya elecciones generales... ...en poco tiempo, pero como vimos... ...el sábado, el nuevo Marino Rajoy es imprevisible... ...o ¿no? <laughs> menos previsible de lo que era hasta ahora. Sí. Y bueno, tampoco es descartable... ...que pueda haber un adelanto electoral... ...teniendo en cuenta una situación tan volátil. En ese contexto, ¿tú estarías de acuerdo... ...con repetir la experiencia de coalición... ...con Podemos que se dio en las anteriores elecciones... Sí. ...o sigues pensando que realmente eso no... <laughs> A veure, no sé què passarà, si sí, en principi no les eleccions generals són per al 2020, però és és veritat ja que que les coses eh, últimament eh, són molt inesperades. Nosaltres quan quan fer el pacte amb podem, bueno, ja més que reunida, perquè el primer recordeu que era només compromís i Podem, però el segon el segon la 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 segona ronda de les eleccions ja van fer eh, compromís podem i Esquerra Unida. A veure, el sentit que tenia aquell pacte era perquè volíem portar una veu valenciana a Madrid. De fet, la nostra intenció era que hi haguera un grup parlamentari valencià en Madrid, no? cosa que, bueno, que al final no va ser possible perquè el reglament del Congrés de Diputats no, ho, no ens ho va permetre. Jo crec que Compromís com a, com a projecte polític que jo crec que, bueno, de, de defensa d'interessos valencians i valencianista, té capacit, capacitat pròpia per a, per a poder presentar-se a qualsevol elecció. O sigui, en principi, jo crec que la idea que hauríem de dur a terme Compromís és que en qualsevol context electoral presentar-se eh com a compromís perquè tenim aquesta peculiaritat que som l'únic únic projecte polític ara mateix en la Comunitat Valenciana que que és d'estricta obediència valenciana, no? Que eh, té la defensa dels interessos valencians per damunt de tot. Dit això, eh si, sí, això és el que jo pense després mm -hmm. què que passa, que bueno, en compromís sabeu que les decisions es prenen conjuntament, entonces mm -hmm. caldrà que consensuem una postura entre tots i totes, no? però jo sincerament aposte per ara, no només en seleccions mm -hmm. generals, sinó també en les Autonomics. eleccions autonòmiques mm -hmm. i en les locals, que compromís siga siga el, uh, el proyecto que, que es presente como tal. Pues Aguera, muchas gracias por acompañarnos esta noche y por haber podido charlar estos minutos sobre temas de actualidad, canales y otros temas eternos ¿no? como de la financiación que parece que siempre nos ocupa. Mucha suerte con lo que está por venir en los próximos meses y es, seguro con la televisión te veremos pronto, ¿no? pero también sí. esperamos verte de nuevo aquí pronto en este programa. Bueno, Juan, bien, ha sido un placer. Muchas gracias a todos y a todas.